Com haurien estat els grans esdeveniments històrics si s'haguessin celebrat en temps de pandèmia? Avui, la caiguda del mur de Berlín. Ei, Siegfried. Crec que veig una cosa que es mou. Mira, Friedrich, com sigui una altra broma i tornis a tenir la cigala a la mà, et juro que creu el mur i que sigui el que Déu vulgui. Que no, coi! Mira! Ei, alto! Es pot saber què fas amb el mur? Sóc lliure. El règim comunista està a punt de caure. Mira, no et flipis. El règim comunista potser està a punt de caure, però el toc de queda segueix vigent. Perdó? Vaja, sembla que hi ha algú que no s'ha llegit la circular del govern. Queda totalment prohibit saltar el mur entre les 10 de la nit i les 6 de la matinada. O fins les 4 si saltes amb el gos. I si no ho veeixes, et fotrem un tret. I si el salto a les 7 de la tarda? A veure... També te'l fotrem, però per un altre tema. Però això no ho podeu fer, això és una vergonya. Aquest mur és una vergonya i el món ens mira. Ei, heu sentit el que m'han... On és tothom? La premsa, els periodistes, els fotògrafs... Coi, ja t'ho han dit. Estem en pandèmia i les reunions multitudinàries estan prohibides. Hans? Mare? Hans, ets tu? Mare, per fi ens retrobem! Ai, què fots, imbècil? Que sóc població de risc? Però no ho entenc, mare. Feia més de 28 anys que no ens vèiem. Bé, doncs ara no ve d'un. I els teus nets, que no els vols conèixer? Nets? Ui, no, no. Jo no vaig passar la Segona Guerra Mundial perquè ara uns mocosos em matin d'un virus. No te la juguis, home. Mira, hi ha planificada una desescalada del comunisme per fases. A la fase 1 podràs tenir cotxe propi. A la fase 2, votar lliurement. I a la fase 3, podràs regentar un fons voltor i fer a te mare fora del pis per construir un Starbucks. Però que no us n'adoneu! Aquesta paret és una vergonya, una calamitat. Un mur de formigó no ens salvarà. Però que no ho veieu, que és absurd separar la població. Ostres, Siegfried, crec que aquest home té raó. Hem de fer alguna cosa. Ves a casa i torna demà. Et prometem que podràs veure ta mare. Però què és aquesta merda? Et vam dir que podries veure ta mare. Però no que et podries saltar el confinament perimetral.